a cop de martell. Així forçaven els agents de la Guàrdia Civil la porta per entrar en aquesta casa de pedra. És una de les actuacions emmarcades en l'operació contra una de les xarxes de narcotraficants més actives fora de Palma, que es va dur a terme a Petra, Porto Colom i Felanitx fa només dos dies. Aquestes imatges que veus podrien formar part perfectament de la ficció, però en realitat són les primeres imatges reals des de l'interior de l'operatiu de la Guàrdia Civil i que ens permeten conèixer la manera d'actuar dels agents en aquests casos. En l'operació s'han desmantellat 10 punts de venda de droga i s'han decomissat 8 grams de cocaïna, prop de 2 quilos de haixix, 500 grams de marihuana, doblers, vehicles i objectes robats. En total s'han detengut 25 persones que formaven part de la mateixa banda, però només 13 d'elles han passat a disposició judicial avui hora baixa als jutjats de Manacor. I presó sense fiança per dos dels detenguts en el cop contra la droga a la Vileta. 13 persones més han quedat en llibertat provisional després de declarar davant el jutge. Els imputen un presumpte delicte contra la salut pública i també defraudació de la xarxa elèctrica. Durant l'operació, la Policia Nacional va decomissar 150 quilos de marihuana. Un dels presumptes implicats és electricista i hauria instal·lat un sistema d'il·luminació alimentat amb els comptadors de llum dels veïnats. Vamos, por favor.